Veïns i veïnes, habitants d'assentaments i persones solidàries es van manifestar el passat diumenge 12 de maig a la plaça Sant Jaume per exigir a les administracions una solució viable per als habitants de les naus dels carrers Pere IV i Puigcerdà. Per denunciar la injustícia que representa la gran quantitat de pisos buits i espais sense utilitzar davant la persecució que estan patint els habitants de les naus. Hi ha moltes més persones que estan vivint en situacions semblants. Des de l'Assemblea Solidària contra els desallotjaments, volem agrair la vostra presència de veïns, de veïnes, d'entitats, de persones que esteu a les naus, perquè és molt important l'acte que estem fent aquí avui a la plaça de Sant Jaume. Encara que estiguem a aquest costat de la Generalitat, l'Ajuntament té responsabilitats. Per tant, va tant per l'Ajuntament com per la Generalitat i també com sobretot amb el Govern Central. El Govern Central és el que no dona papers a la gent que no en té i els obliga a anar al seu país o estar internats amb els centres d'internament, que tots sabeu que allò és com una presó. Per tant, el Govern Central també té molta responsabilitat. Una cosa que quiero decir antes de que se me olvide. Sabéis que el jueves hay juicio y que el juicio es contra... El juicio dice ignorados ocupantes. Aquí no hay ningún ignorado. Todos tenemos carne y hueso. Todos tenemos derecho a defendernos. En el cas que els desallotjaments es produïssin, es trobarien prop de 300 persones al carrer, encara que l'Ajuntament diu que ofereix ajut a les persones que es vulguin acollir al pla d'assentaments. Però només ho poden fer aquells que tinguin papers i tan sols durant un temps molt limitat. Les veïnes han entregat el manifest a la porta de l'Ajuntament i després s'han dirigit a la plaça Catalunya tot fent un recorregut pels carrers del centre de la ciutat on s'han trobat amb les assemblees del 12M. Són persones, diuen, i no volen delinquir. Volen tenir un sostre on dormir i viure del seu treball, malgrat les dificultats que hi ha per tothom. Tenen cara, noms, professió i aspiració que volen donar a conèixer que tots i totes ens podem trobar en aquesta situació.